quan estava jugant a futbol sala, recordo que em van proposar un amic de Castellà que estava dintre del futbol, de la Junta, em va proposar, però totalment un dia per l'altre o sense una xerrada prèvia, sinó, escolta'm, tu pots... Sé que em va trucar i em va dir, pots venir a la bodega Figueres un moment? Dic, sí, anem a la bodega Figueres. I allà em van dir a mi i a un company meu si podíem portar un equip de nens petits. I em dic que no. I no sé com va anar, que ens va convèncer. I vam provar-ho, anàvem al camp, no ens preparàvem cap entrenament, anàvem allà a jugar amb ells. Però ens ho vam passar pipa. I a partir d'allà, doncs, no sé si també pel meu caràcter, que també que soc perfeccionista i vull fer les coses sempre al màxim de bé possible, cada any volíem un equip més bo i fins que em vaig treure els títols d'entrenador i es va anar complicant la cosa. He de fer el pas a Terrassa perquè em van trucar, em van dir que hi anés i em va agradar molt el que em van explicar i de Terrassa doncs, a Sabadell, el juvenil i d'aquí doncs, hi ha el Rubí a tercera i Sant Andreu, segona B, Cornellà, Hospitalet, Birmingham i Atlètic Balears. I actualment és la meva feina.